Motius més que justificats perquè el Club Bàsquet Salou fregui l'eufòria arran de la classificació per la següent ronda de la Lliga EVA. La inesperada derrota d'ahir de l'Esparreguera, únic perseguidor a la taula, garanteix que els de Jesús Muñiz siguin un dels tres millors segons classificats, amb accés garantit a l'eliminatòria de quarts de final. Així, el duel de dissabte, justament Esparreguera, no serà a cara o creu, tot i que dictarà si els de la capital de la Costa Daurada són líders de subgrup. És tan sols la tercera campanya de l'entitat en categories estatals. El equip té ambició, que l'ha demostrat, i volem seguir amb aquesta mateixa ambició. Hasta ahora esto es muy bonito, pero pues queremos seguir poniendo, bueno, seguir escribiendo buenas páginas de la historia del club, y ojalá, ¿no?, que bueno, pues que podamos conseguir esa primera plaza y bueno, a preparar ese cruce. La baralla de possibles oponents és múltiple. Només 4 dels 5 campions de l'EVA jugaran la següent fase a casa, i si ningú falla, el Salou serà el cinquè. Perquè això no succeeixi, cal que el Llucmajor perdi contra el Roser. Per bàsquet a Baraix, avançar el Valls és virtualment impossible. Així, si el Salou cau a Esparreguera, competirà a la pista d'un Mollet invicte. Si guanya, però la resta de la jornada no acompanya, volarà cap a Llucmajor. Si els balears s'ajuden amb la seva derrota, la ronda de quarts a partit únic creuarà Salou amb Llucmajor i el pavelló del Milà. I encara hi ha una opció més, el derbi, el Joan Avellar, si el Valls ensopega Igualada. El primer pas era aquest. És el més gran que ha viscut el club en tota la seva història. A partir d'aquí, quins toqui? Doncs, bueno, doncs el que vingui doncs serà, no? I no podem jugar a fer càbales perquè tampoc depèn de nosaltres. Nosaltres anirem a Esparreguera a guanyar el nostre partit. L'Esparreguera a Salou començarà dissabte a les 5 de la tarda, a la mateixa hora que el Roser Llucmajor.